El nostre grup es dedica a l'estudi del càncer hepàtic, que inclou l'hepatocarcinoma, el colangiocarcinoma i altres tumors menors. Aquests són tumors amb una altra prevalència al món, al voltant d'1 milió de casos a l'any, però amb una supervivència pobra. Als 5 anys només un 15% dels pacients estan vius. Nosaltres ens hem dedicat a l'estudi de la classificació molecular i immunològica d'aquests tumors per identificar les subclasses, no tots els tumors són homogenis, i això ens portaria a una medicina més de precisió. Hem identificat els predictors de resposta, per exemple, la immunoteràpia, i els mecanismes de resistència també als tractaments actuals. L'impacte de la nostra recerca ha estat múltiple. Per una banda, hem participat en les guies clíniques del maneig d'aquest tumor tant a Europa com als Estats Units. Hem pogut participar i liderar estudis de fàrmacs que han canviat el maneig d'aquest tumor a nivell mundial i a hores d'ara estem participant en estudis que identifiquen aquells subgrups de pacients que responen a les teràpies actuals que estan vigents en aquests pacients. Jo crec que el nostre grup ha impactat en el maneig d'aquests pacients i ha millorat la seva vida en el món.